Seguim des del camp municipal de l'Arenada. Seguim des d'aquí. De moment ha parat de ploure, però encara sentim que trona. Estem aquí seguint el partit entre l'Espirall i el Sant Sadurní. De moment, Sant Sadurní 0, Espirall 1. Esperem a que comenci la segona part del partit. Fins ara.